quan va acabar la guerra i la postguerra, lo nostre era el més barat i el més... el millor per la gent perquè no arribaven a res més. Avui un pollastre la gent se'l menja cada dia, si vol. Però en canvi llavors menjaves un pollastre per Nadal i s'havia acabat la història. En canvi, de lo nostre en menjaven moltíssim. La gent d'aquí ha anat deixant això perquè primera, has de vindre a comprar-ho. Segona, s'ha de cuinar i s'ha de saber cuinar bé. I tercera, porta feina. I avui en dia la gent va al bistec a la planxa i va escatxutes. I això no és un menjar que sigui alimentici, que sigui bo. Però no et menjaràs un cervell cada dia. ¿Vale? Per tant, si avui et menges un cervell rebossadet, està boníssim, amb un criu l'alimenta molt, jo els hi donava amb els meus, i llavors els alimenta, però un cop al mes o un cop cada 15 dies. No una continuïtat, per tant, el risc de que hi hagi algú que pugui fer mal a la gent desapareix absolutament. És un postre que es fa a Bolívia. Venien moltes senyores de Bolívia i li deien «Dame una pata para hacer gelatina de pata». La pota bullida de vedella que porta un tendó que és col·làgeno pur, és col·làgen, vull dir, no hi ha res millor pels ossos, les articulacions, és fabulós i alimenta. I nosaltres li afegim una sèrie de llet, sucre i ho convertim en un postre. Fetge de xai també en tenim, fetge de vedella, un tall de fetge de vedella a la planxa, pels nanos és bo. Com tot, dona-li un cop cada 15 dies, però va bé pels glòbulos rojos. Això és la carn d'aquí, de la galta, la més bona que hi ha. Però, per disfressar-ho, diem carrillada nosaltres. Bueno, doncs els cuiners li posen meloso de ternera. Queda més fi, però continua sent la mateixa carn, que és fantàstica. A veure, jo crec que els pares més d'avui en dia, més que els d'abans, amb els nanos jo crec que no els hi han ensenyat ni el que és un xai ni una vaca. Quan venen aquí, flipen. I alguns diuen, ah, quin fàstic, que ho has provat. No, llavors, provo i el dia que ho hagis provat em dius, no m'agrada. I jo et diré, vale, perfecte. Ara, si tu ho proves, et pot agradar. L'aspecte de lo nostre no és maco, no és agradable. Ara, un cop ben cuinat, és fantàstic.